Doncs estem a Ullà, doncs ja ho veieu, amb en Joan Martín de Sal, en Pere Caselles, diputat i company de Figueres, l'Òscar Aparicio, des de la Bisbal també. Hem vingut no només a visitar l'alcalde, sinó a veure, per un costat, quin ha estat el resultat d'aquella primera inversió de Pla de Barris, i l'alcalde, en Josep, també ens ha ensenyat una zona que quedaria encara per desenvolupar, i això connecta molt bé amb la idea que tenim des del Partit dels Socialistes de Catalunya d'establir novament plans de barris que van significar a Catalunya i a comarques gironines també, no només un pla d'inversions i de millora de l'espai urbà, com veieu, sinó també una millora social dels espais comunitaris, de la vida de la gent, i té un eix i un component social molt clar i molt marcat que necessitem altra vegada per als barris de Catalunya i de comarques gironines. Benvingut al nostre poble, un poble del Baix Ter, un poble que som els reis de la poma, i bueno, estem parlant del Pla de Barris. Penso que el dia que no lo van concedir, que va ser el 2010, va ser una loteria que va tocar ja, perquè s'han desenvolupat, el Pla de Barris desenvolupa molt de temes, no solo los urbanístics, sinó los temes socials, temes culturals, i això ha anat molt bé. La llàstima ha sigut que lo van fer l'última tongada, el 2010, durante 3 anys ha estat totalment aturat perquè no havia subvenció, no havia diners en la Generalitat i no podien invertir, i ara ho hem tingut que fer tot corrient, i bueno, nos queda molta cosa per fer, però acaba ja. Entonces, tal com ho deia la Sílvia, és bo de pensar que el que s'ha fet ja, que ha sigut una transformació al·lucinant, que se pugui fer en altres municipis i en altres pobles, perquè hi ha molta necessitat. Bé, avui estem aquí a Ullà per reivindicar els plans de barris que s'han fet en aquest país. Per exemple, a Figueres, on va ser una història d'èxit, pla de barris de la Marca de l'Am i pla de barris del centre històric. Van treure zones de la ciutat que estaven realment deprimides, els van treure d'on estaven per avui ser zones on es viu realment bé, on les persones van poder obtenir feina, on es va poder millorar la formació, etc. Però amb això no n'hi ha prou, perquè els governs que han vingut varen anar oblidant aquest instrument magnífic. Què necessitem? Doncs nous plans de barris, per exemple a Figueres, a l'oest de la ciutat, una de les zones més degradades de Catalunya, amb l'índex d'absentisme escolar més alt de Catalunya, amb problemes greus de seguretat, per exemple, derivats de cultiu de marihuana, etc. Talls de llum continuats. L'Ajuntament de Figueres necessita com a mínim 6 milions d'euros per poder tirar endavant tota aquella zona, i això, sense un pla de barris i sense un govern que sigui sensible, és del tot punt impossible. Per tant, aquí en el marc d'Ullà, on ha funcionat el Parc de Barris, és el lloc per tornar a reivindicar aquest instrument com més aviat millor. És un pla de barris que va començar amb l'època del tripartit, presidit pels presidents Maragall i Montilla, i que malauradament el nou govern de la Generalitat no va apostar el suficient i va quedar aturat. A molts llocs com Ullà, com la Bisbal, no s'ha pogut executar, i per tant és per aquest motiu que els socialistes, el Partit Socialista de Catalunya, reivindica un nou pla de barris que torni a donar empenta en aquells municipis que han quedat a mig fer el pla de barris i que per tant tenim encara actuacions a desenvolupar, i en tots aquells altres municipis que no van tenir la sort de fer-ho. Un pla de barris que funciona a nivell urbanístic, però sobretot i especialment a nivell d'ocupació, de nivell social, motius o àrees que en aquests moments és molt important desenvolupar.